Somos Isaac y Xavi, somos seco de Gata, Tarsea y Tarsebe, y os explicaré una noticia de astronomía. La noticia se titula: la sonda Rosetta ha conseguido aterrizar el planeta Tachuri de Juan Després. El satèl·lit Rosetta ja portava 10 anys viatjant-s'hi i fent més de 6 milions de quilòmetres. A l'hora imprevista, el 12 de novembre, un minut més tard, a les 5 de la tarda, el cometa, el satèl·lit Rosetta va aterrar al cometa Tachuri. El cometa Tachuri té forma d'ànec de peluix. Creuen que fan aquestes investigacions perquè creuen que són les coses més antigues que hi ha a l'espai i creuen que s'investiguen, recolliran mostres científiques de com es va crear la vida o la Terra, etc. Però no només va fer aquesta missió al satèl·lit Rosetta sol, sinó que li acompanyava un robot petit que es deia Pilae, que portava 10 instruments per estudiar el cometa. Si voleu més informació, cliqueu a l'enllaç d'aquí a baix i trobareu més informació.